Una música. Això de treure els ocells de la xarxa és l'excusa que podíem dir una mica més complicada. Fixeu-s'hi, a veure, fixeu-s'hi una cosa amb aquest ocell. Fixeu-vos ara com el teniu. Bueno, el teniu aquí davant, de quina forma té el bec, les plomes i tot. Perquè després hi ha 2 llibres en allà al cim de la taula. No. Quina n'hi ha? Esto se llama gavina normal. És un camí de muntanya, no? Gavinatus marinatus. Gavina marina. El que sentiu aquí ara, sí que fa tit-tit, és aquest mateix. És aquest. Ah. Doncs sóc com els collons a les excursions del coc quan em desperto, aquests ocells, eh? Hòstia. Què has dit? Que toca força els collons quan em desperto a les excursions del cau, això. Hòstia, perquè et despertes amb la so dels ocells, que dius, hòstia, ja que vinc aquí sense despertador i mira'ls. És un cuervo, no? Un cuervo, diu. No, perquè No, però és molt negre. s'agafa amb les ungles. Aquest noi també està portant feinats en gel. Pero no deja ahí que se muera, mira, joya agua. Hòstia, Eric, calla, va. Ah, mira, guapo, déjame tocar. Tíralo para arriba, tíralo. Que se vaya. Que lo cojas para mí. Ah, no es mou. Va, no l'olia. Qué guapo, ¿no? S'ha encarregat d'igual. Ai, espera. Abans que us deia l'Helena del bec. Jo que té un bec una forma molt corbada i encara aquest n'és molt corbat. És un raspinell comú. No sé si havia dit l'espècie, no? Però... No. Un raspinell. Saps? Aquest ocell és el que comença a pujar pels arbres i va pujant per l'escorça i va fent voltes. Buena gana, no? Aquest és molt curiós, quan es deixi anar, Sí. serà molt maco veure com puja pels arbres. Té una cua que també és molt dura, perquè de fet es subjecta amb la cua, és a dir, a part d'agafar-se amb les ungles a l'escorça, el que fa és... Heu vist? Sabeu què és un picot verd, un picot? Sí. Bueno, els picots també tenen la part de la cua molt més endurida. Això és el mateix. Aprofita amb la cua per subjectar-se i per anar pujant amb els arbres. I no pica? No pica? Això este. Què vols dir pica? Si poses la mà davant, depèn, però no. No? Això diu un noi. Vaya colla aquest. Home, no sé, tu piques quan estàs... Ui! Això posa a tirar. Encara picarà l'Eric. El que fa és en tot cas molt Ja ho les ales. agafat. De què? De caranella? No, l'has vist? Li ha posat l'anella. Vale, ara ja el tenim enallat. Per tant, vol dir aquest ocell, sempre que el capturem, Porta un braçalet. hem ficat un braçalet, exacte. Sí, què? No, mossega. Què és? Com vols que mossegui? Passa que vol marxar. Una mica de por. Sí, està una mica cansat. Habitualment, com anellem ocells, el que fem és també... El que fem és mesurem coses de biometria, és a dir, mesurem l'ala, mirem el seu pes, mirem com té de greix i de múscul, ara no ho farem, però habitualment sempre que anellem ho fem. Com se'n diu aquest ocell? És un raspinell comú. Raspinell. Sí. Com es diu? Raspinell. Raspinell. Mira, la patxona. Per aquí la panxa. Grava. Ara el deixaràs anar? No picat. Tots voldríem volar per ser lliures i els que volen els queixem. No mossega pas aquest. Mira, posa la mà així, posa la mà així. Gira. Així, va. Una, dos, tres. Ole! Amb els corrents, carinyo. Anda que s'ha quedat poc. Sí, no, Sí, que ho fem. Sí, aquí, aquí, aquí.
casa i algun pare va trucar a la Carla, a la nostra casa. Allò, què deixem les nostres nanes? Que és broma, que els estem fotent la pila. Posa't al cap, posa't al cap, posa't al cap. No, que pica. No pica. No que te pierde. Es quedarà liat amb aquests cabells, No, primer li pica el fons, després el pica. És veritat, es quedarà aquí menjant el Fica l'altra mà a sobre o aquí a sobre o cap. Posa't al cap, posa't al cap. Fica-te'l a la boca i obre la boca de cop. Se t'ha cagarà. Se t'ha cagat. Ha fet Tira una que m'agrada que te'l fotut aquí al cap. Ai, Ufa! Què és?